som i serem inflexibles i contundents cap a qualsevol actuació que posi en risc el bon veïnatge. Si hi ha queixes, evidentment, les escoltarem i les atendrem totes, com s'ha vingut fent fins ara, però ara encara amb més contundència. Si hi ha problemes, com s'ha pogut detectar, les mesures és posar més recursos per solucionar-los. Aquestes són unes mesures que ens han de permetre abordar la situació. Si això no és d'aquesta manera, no ens cansarem de dotar de més recursos i de més esforços per combatre-ho. Tot això. Aquest sistema d'inspeccions extraordinàries no respon al que ja es fa habitualment, que és evidentment doncs, la detecció a través dels portals d'internet, a través de les denúncies, és a dir, la gràcia d'aquest comportament proactiu i reaccionari davant de tot això és agafar infraganti el màxim d'activitat possible,